Els determinants són un tipus de paraula que utilitzem moltíssim, i n'hi ha una pila. Ara aprendràs què són i quins en són els més importants. Els determinants solen acompanyar un nom. De fet, habitualment són al davant del nom. També tenen el seu mateix gènere, masculí o femení, i nombre, singular o plural. I ens donen una mica d'informació d'aquest nom. Per exemple, no és el mateix el robot que un robot, el meu robot o molts robots. Oi que canvia el significat? Això és gràcies als determinants. En aquest vídeo ens centrarem en 3 tipus de determinants: els articles, els demostratius i els possessius. Comencem pels articles, que són els més famosos de tots: el, la, els i les. Aquests s'anomenen articles definits, i els diem així per contraposar-los a uns altres articles anomenats indefinits: un, una, uns i unes. Els definits els utilitzem quan parlem d'una cosa concreta, coneguda per la persona amb qui parlem, i els indefinits quan aquesta cosa no ho és. Cantem la cançó, sabem de quina cançó estem parlant. Cantem una cançó pot ser una cançó qualsevol. El mateix passa si comparem em poso l'abric o em poso un abric. Detall interessant, fixa't amb la L apostrofada davant d'abric. És la forma que poden agafar el i la davant de vocal. Per saber més sobre l'apostrofació dels articles, consulta aquest altre vídeo. Per últim, està bé que sàpigues que també hi ha els articles personals an i na. Encara que estan en desús, ens poden servir per introduir el nom d'una persona. Seguim amb els determinants demostratius. N'hi ha 2 grups: els de proximitat, aquest, aquesta, aquests i aquestes, amb els quals indiquem una cosa que tenim a prop, i els de llunyania, aquell, aquella, aquells i aquelles, que ens serveixen per indicar que una cosa és més lluny. Aquesta és la diferència, per exemple, entre aquest gos i aquell gos. Per la seva banda, els possessius assenyalen de qui és allò de què estem parlant. Hi ha meu, meva, meus i meves, que els utilitzo quan una cosa em pertany a mi. Teu, teva, teus i teves, si et pertanyen a tu. Seu, seva, seus i seves, a ell o ella. Nostre, nostra i nostres, a nosaltres. Vostre, vostre i vostres, a vosaltres. I seu, seva, seus i seves, a ells o elles. Quan els possessius van davant del nom, estan precedits per un article definit. I també és interessant afegir que en contextos familiars es poden substituir per una forma diferent que anomenem possessius àtons. I això és tot per ara. No et perdis el proper vídeo amb més tipus de determinants. Moltes gràcies i a reveure!